que comparteix el menjar, amb diferents enfocs fer-lo créixer. Gràcies, Pere. Gràcies, Gemma. Això que us comparteixo aquí són les dades del Comparteix el menjar des dels inicis fins al 2024. Hem fet el 24 perquè el 25 encara estem tancant dades i volíem tenir anys sencers. Aquestes mateixes dades les vam poder presentar aquest dimarts a Gelida, on ens van donar un premi pel Comparteix el menjar, justament. I una de les coses que em va cridar molt l'atenció és que l'alcalde en la seva intervenció ho va voler comparar amb escudelles de l'acte de Santa Llúcia que farà allà. I això que em va semblar molt divertit i que la gent allà ho va entendre i ho va aplaudir molt, em va fer pensar que les dades moltes vegades amaguen una història darrere i que en el cas de les dades el Comparteix el menjar n'hi ha moltes històries. Algunes han sortit avui parlant la Gemma i el Santi dels inicis, que és una història molt xula, la història de força i superació que ha explicat la Lorena. I en els últims anys també explica moltes històries de com aquest projecte, que inicialment era una cosa pionera i que tampoc, no sé si s'esperaven que duraria tants anys, però a mi em segueix sorprenent que un projecte mantingui aquesta estabilitat. Explica històries de transformació, de com Barcelona Comparteix el menjar passa a ser Comparteix el menjar, de com un projecte liderat per hotels com el Sofia, el Hilton, el Majestic, el Negresco, molts hotels que s'han involucrat molts anys i que encara ho estan fent, s'amplia i també intervenen càterings, intervenen moltes escoles, intervenen grans fires com el Mobile, com demà de Gastrofira. Hi ha algunes històries també que ens agrada molt explicar i que nosaltres ens enorgulleixen molt, com és un cas que considerem d'èxit, que va sorgir a col·laboració amb la Salle Bonanova i la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona, la FEB. Ens vam trobar de sobte en una situació on hi havia una escola amb moltes ganes de donar menjar de qualitat cuit, però que el donaven amb unes safates molt grans. I aquí, després de fer una búsqueda i de tenir també unes converses amb la FEB, va sortir la col·laboració perfecta perquè ells fan un casal els dissabtes i de cop es van quedar sense el servei menjador, que rebien una subvenció que de cop la van deixar de percebre. Llavors va ser una oportunitat i un encaix perfecte de portar setmanalment tot aquest menjar d'excedent alimentari que ens donava la Salle Bonanova i portar-la a aquests nens i nenes que els caps de setmana no només fan esport, sinó que centren una part de la seva educació en l'espai menjador i en l'àpat. I crec que això defineix molt bé el creixement que ha experimentat nutrició els últims anys, però també que ha experimentat el Comparteix, on actualment estem en més de 10 municipis presents i cada vegada tenim una xarxa d'empreses donadores i entitats socials que fan una feinada increïble, que reben aquest menjar que els hi porta l'Hernan fent una molt bona feina i que distribueixen d'una manera excel·lent. I com que va més una imatge que 1000 paraules, us deixo un petit vídeo de com és un dia a la furgoneta amb l'Hernan. Gràcies.
s'estima molt. I és un no parar. Ja veieu que nosaltres el que fem és ganxet, no? Fem ganxet